Milers de persones han estat desallotjades en un enorme incendi en el comtat de Sonoma, a Califòrnia. El foc ha cremat més de 4.000 hectàrees en poques hores, a causa dels forts cops de vent de fins a 112 km per hora. Aquesta zona ja va ser víctima d'un greu incendi, l'octubre de 2017, quan van cremar més de 56.000 hectàrees i van morir una trentena de persones.